Aquest dimecres a la tarda, un camió de recollida de basura de l'empresa Secomsa es va incendiar a la rotonda de la C44 en accés al polígon industrial Les Tàpies de l'Hospitalet de l'Infant. Tot i l'ensurt, no es va haver de lamentar ferits i el conductor del vehicle va resultar il·lès. Fins al lloc dels fets s'hi van traslladar tres dotacions dels bombers de la Generalitat, la policia local del municipi, una patrulla dels Mossos d'Esquadra i una ambulància del SEM. L'incident va començar minuts abans de les 4 de la tarda i es va tallar el carril de circulació de la C44 en sentit l'Hospitalet de l'Infant, donant pas alternatiu tant per als vehicles que es dirigien en sentit Vandellòs com per als que es dirigien a l'Hospitalet. A 4:45 el foc es va donar per controlat i extingit.